a vegades fem massa rotllo amb el tema de les estructures d'estat. Quan tindrem l'estat, tindrem les estructures. Nosaltres ja tenim un estat. La Generalitat és un estat, petitó. Ens falta que el 20% o el 15% del que té un estat normal, però el 80% el tenim. Tenim hospitals, tenim policia, tenim mestres, tenim el funcionament regular de l'estat. Nosaltres ja som un estat, ja tenim un estat petit. Ens falta el fragment de l'estat independent. I hi havia vegades el que penses que discutim d'un tema com molt metafísic, no? És a dir, quan tinguem l'estat, tranquils, que tindrem l'estat, segur. Si la podem tenir abans, val, però tampoc cal que retrasem l'estat fins que tinguem l'agenda, perquè si no això és un peix que no s'agrada la cua. Es converteix en un estat.